Hola veus, molta atenció als panys de les portes de les vostres llars perquè els lladres utilitzen marcadors per controlar quins pisos estan buits i quins no amb l'objectiu d'entrar a robar. Això és el que li ha passat a una ciutadana que viu al carrer Baró de Maials, a Pardinyes. Ens ha enviat aquestes imatges on es veu el fragment de paper que s'ha trobat a l'interior del pany del seu pis. I és que els lladres han sofisticat els mètodes de vigilància de pisos amb aquests marcadors invisibles. Aquests són els principals sistemes que utilitzen. El primer són els marcadors de plàstic, que els lladres col·loquen petites tires de plàstic transparent subjectes a la porta. Quan el propietari obre la porta, el xivato cau a terra sense que se n'adoni i d'aquesta manera el lladre, quan torna a la casa, sap que hi ha algú vivint a l'interior de forma habitual. El segon mètode és el d'introduir paperets a l'interior del pany. Si s'obre la porta amb clau, els papers cauen i els lladres saben que hi ha algú, però si quan tornen els papers continuen al lloc, saben que tenen via lliure. El tercer mètode consisteix en col·locar l'estoreta de la porta plegada a la paret com si haguessin netejat l'escala. Al cap d'uns dies els lladres tornen i si veuen que l'estoreta continua al seu lloc, és que el pis està buit. Els Mossos d'Esquadra recomanen que si algú detecta un marcador a la porta no el toqui i els avisi, perquè poden instal·lar un dispositiu de vigilància per caçar in fraganti als lladres quan tornin.